el Complejo Eurostal patrocine la emissió del concurs de paelles de les festes del Cossebre 2014. Estimats televidents, salutacions. Com no? Com no saludar-los en campanya de festes? Ja estem al final, ja estem al final, ja dissabte, demà, diumenge, dissabte 13 de setembre, i en el programa de festes, i nosaltres així, en la Campa de Vallterra, dia del concurs de paelles. Una cita ineludible en la qual este mitjà de comunicació, hasta que otorguen els premis, que espero que no siguin els mateixos que es guanyen de l'any passat, si no la gent xularà, com us dic, este mitjà de comunicació donarà deguda informació a este acte del programa de festes. Siguem-nos fiels i estaran ahir veient el concurs de paelles de les festes del Cossebre 2014. Estimats televidents, en les seves imatges, un manyà que està fent la decoració de la paella que concursarà així. I estàvem veient també en les imatges a Vicente Turat Ferreres, conegut popularment per Juli Bert, que si aquest any guanya, això serà la bomba ja, perquè és l'home que sempre sol tindre premis en les paelles. Les paelles que ell fa, indudablement, en Madrid Villacorte, a casa de Letícia Ortiz Rocasolano, i Felipe de Borbón i Grècia se menjaria molt a gust perquè són paelles molt bones. El que passa, estimat Vicente, que això arròs arribaria, que aquí sigués un reactor, arribaria ara. Passat. No, arribaria... En un reactor vol dir que arribaria del Cossebre passat l'arròs. Jo crec que arribaria bé, Arribaria bé. Sí, perquè... Nosaltres postularem perquè tu envies una paella a la corte. No tenen perres per pagar aquesta paella, Ximó. Que bo. No tenen diners per pagar aquesta paella. Bueno, això s'entén a Madrid i vols dir que tingués un telegrama que diguin va, paella cap amunt. No crec, Ximó, no crec. I aquesta paella que estàs ahí abregant en ella, és una paella una miqueta especial. Aquest any te vols lluir més a veure què passa o és una paella un any més igual? Un any més igual, Joaquín. I guanyi qui guanyi, jo compto ni pagat. Ho fem per participar ja, va, Joaquín. Ho fem per estar un poquet en l'ambient i tal, en la gent, en la família, hem vingut el meu fill de Castelló. I bé, a passar el dia, va, Joaquín. I guanyi qui guanyi, jo compto ni pagat. Acabem, han acabat les motos, que ahir ha estat bregant, calderetes de corder... El tombé de bol d'Alcalà, les paelles d'ahir, en companyia de Rafa Trujillo, molta feina, Joaquín. Bueno, doncs ara ja d'aquests dies plegarem tots ja les festes, però avui supong que o guanyes o te xulen. El que vulguin. Si guanya ben guanyat i si no guanya un altre, ja felicitar-lo. Estarem pendents. Vale, Joaquín. Hasta después. Hasta después. I vostè, què fa sentant mirant la paella? Perquè sóc la dirigent, jo sóc la pinche. I este caballero, senyor Rafa, és el cuiner. I el meu home, el fogoner. I l'aigua, i qui porta l'aigua? L'aigua, l'aiguadera. És castelló parlante? També, no, sí que esteu parlant, però pot parlar el castellà, o sigui, el valencià, perquè entenc el català i, bueno, pot parlar tant. La teva cara la tinc vista moltes vegades a Vallterra. Vens a 3 anys a concursar, no? Sí, l'any passat ja van concursar i, per sort, van guanyar la millor decoració. I aquest any hi hauria esperances de guanyar, també? Aquesta, tinc l'esperança, però de guanyar, si pot ser, a la millor de sabor, i a més també típica d'aquí de Castelló. Intentem de fer-la així. Mixta de car, com està fet? Mixta entre conill i carn. Cargols, no? I de pollastre. Cargols, no. Penses que la desgràcia la paella cargols? No, ni molt menys. No, n'hi ha molts variants i se pot fer de moltes maneres. Però nosaltres l'hem fet pràcticament com l'ha fet sempre. Una mica de pollastre, una mica de conill
i bueno, unes de verdures bastants i penso que bastant bones. Sort. Gràcies, moltes gràcies. I estem veient a Tomàs Vallès bregant en una paella que és molt gran, que calculem, Tomàs Vallès, calculem que deu ser d'aquestes places... De 30. 30. I veig que n'hi ha caragol, que molta gent renuncia al caragol en la paella. Pues a mi, si no hi ha caragol, ja no és paella. I la paella, has ficat alguna de la mar, també? Home. Un home de mar igual que tu? Galera i llangostins. Vaja, pues serà qüestió de provar-la. Home, pressupost. Abrigues esperances de guanyar un premi? Me dona igual. És passar-ho bé amb un amic i ja està. Tomàs, gràcies. A tu. I entre moltes, moltes concursants, tant homes com dones, veiem a la popular Macarena bregar en una paella que diràs que va a punt, no va retrasar. No, va a punt, està a punt de tirar l'arròs. Habitualment, els diumenges fas tu la paella o és que avui té... Quan m'ajunto amb els amics, sempre la faig jo. I està té un misteri per guanyar un concurs o no vol entrar en concurs? El que passa és que no ho puc dir, el secret. El secret? No el puc dir, no. Que n'hi haga sort, vos. Gràcies. Estan bé vostès bé les imatges d'una paella ja acabaeta i un home d'Almazán, de Sòria, que està així, ha vingut, estàs de vacaciones o vienes expressament? Estoy de vacaciones con unos amigos, sí. La paella está terminada, ¿no es un poco, quizás, poco pronto? Pues no sé, nos han metido, como han dicho, que en una hora había que acabarla, aunque la especialidad nuestra es un poquito más, pero han dicho que en una hora ya hay que ir con el tiempo. ¿Un castellano en Sòria hace paella los domingos? Pues a veces sí, que es cuando se puede utilizar, pero allí llamamos paella arroz con productos que a todo el mundo, a todas las cosas le llamamos paella. Esta que estamos haciendo por mediación de estos amigos, que son un valenciano y uno de Alcalá, es la auténtica valenciana. Tiene que llevar la judía, el garrafó y la carne. Y esto pues, es. Pues estimado castellano, Eladio, suerte. Muchas gracias, a ver si nos llevamos el premio. Suerte. Gracias. El complejo Eurostal, com any tras any, recolzant este mitjà de comunicació i amb les festes d'Alcossebre. I un gaspatxer com este que es parle així a la campa de Vallterra concursant en una paelleta que supon que deu tindre molta il·lusió de poder guanyar algun quin altre premi, Javi Bosch. Home, algo guanyarem, algo farem, i si no, pues nada, les companyies i el passar així un dia tots junts en la unió que tenim tots, doncs això és lo important avui en dia. He vist que n'hi ha romeret. Això és que ho adorneu en romeret al final? Home, no, en romeret no. En romeret ja l'han ficat perquè ens faci una miqueta de gustet. Ja està. I després el llevem i au, ja està. I si ja faig la mateixa pregunta als concursants. Els diumenges qui fa la paella? L'home. L'home? Home, per favor. És que ho dudes encara, hòstia. Ja és que ho dudes encara, per favor. N'hi ha dona que és molt cuinera. Ai, però no. Els homes són els que fan les millors paelles. Sense discriminar ni ser racistes, no, per favor. Sí. Que no mos malinterpreto, no. Sí. Els homes sempre els diumenges fan les paelles. Bueno, doncs pues acabo esta contenta entrevista en esta paraula. Sort! Espero que sí, espero que tinguéssim algo. I no te fumos molt. No, perquè estic fumat, me plore tot,
L'any passat vam guanyar, però m'estic fumant tot, però bueno... Igual que este que es parle, que no veu res ja. Sí. Que hi haga sort i si guanyes altra vegada que no te peguen un pitit, perquè... No, que a mi, mira, l'esquena la tinc molt ampla, ja m'he igual que tinguin 30 que de 3, vull dir, és el que hi ha. I si és que sí. Portes a l'esquena, què vol dir? Això, doncs pues, el número 6, és el número 6, el número 6 concursant, ja està. I si guanyem és, perquè l'han feta bona, de sabor està bona i la decoració està perfecta. Ja està, i no hi ha més. Javi, reitero, sort. Muy bien, moltes gràcies, vinga. I les imatges d'aquest barco de Playmobil que apareix, los presento a la seva, vamos, la seva creadora, la dona de Xavi Bosch, que anteriorment han entrevistat. Aquest barco, Lourdes, diràs que sigui, com dic, el barco de Playmobil. Això t'ha quedat damunt d'una paella? Home, és una decoració original. N'hi ha que innovar, sempre en el pimentó o en la llima. Pues, això és algo nou. Carai, molt nou. Pa veure si mos fan, portem algo de decoració, del premi de decoració. Perquè els diumenges no pots deixar meló damunt de la paella. No. Això és per el concurs. M'ha dit Javi, el teu home, que els diumenges la paella la fa ell, és cert, o la fas tu? No, ell sempre. Jo no sé fer paelles. Com a castellonera que eres, no sé fer paelles? No, bueno, he fet una o dos en la meva vida. I ara així duanes? Sí. Bueno, la paraula de sempre, sort. Gràcies. Dos veces. Pero tardes un punto más porque estoy en Barcelona. ¡Uno menos!
No cal presentació, que no obstant diré el seu nom i el seu patronímic, els seus cognoms. Miguel Martorell Roig. Ell ha vingut ací com a ojeador. Jo crec que ha vingut com a ojeador perquè la cuina és la seva debilitat. Ell, a la seva primera joventut, va estudiar l'escola d'hostaleria del Grau de Castelló, que ha iniciat molts bons cuiners desplegats per tota Espanya. I ell també un de tants. I a partir d'ahir se va recórrer quasi part de la costa, Benicàssim, Alcossebre, en eixa tremenda professió que són els fogons, que suponc que avui en dia encara no exercixes, però te los deus enyorar. Pues sí, home, això jo sempre dic que la cuina és un ofici vocacional. O sea, pot haver molta gent en trajes de cuiner, però si no tenen vocació no són cuiners. Un cuiner és un ofici de vocació. Any tras any, així està cap a Vallterra, se porta a terme un concurs de paelles. No sabem com és la forma que puntuen el jurat, però és molt singular i variopinta. Porten paelles, fiquen noms, fiquen numerets, la proven. Realment devia ser així, aquestes puntuacions, estimat cuiner? Jo penso que haurien de ser encara un poc més informals, perquè això, el bonic d'això és la gent que se reuneix al voltant de la paella i de la festa i avant. El menys és qui guanya i qui no deixa de guanyar. No té cap importància. Doctor, en cuina, discrepo. Hi ha persones que se juguen en ànima i pensen que també hi ha un premi que crec que és un viatget per ahir i fiquen el millor que saben. Jo, Ximo, la meva opinió d'això, jo diré quina és la meva opinió. Això de les paelles és com el futbol. Així tot el món opina, però molt pocs l'entenen. A collon, a collon. Vaja, això pot ser un epitafio de la teva tomba, quasi. Bé. Bueno, tu pots dir-me que un epitafio. Jo també et diré una cosa, que mira, la mateixa paella, el mateix cuiner, els mateixos ingredients, això és com un músic, el mateix músic, el mateix instrument, la mateixa cançó, la mateixa partitura cada dia l'hi d'una manera. És veritat. Els cuiners, la cuina és exactament igual. Per mi és exactament igual. Per mi ja m'he merit molt de respecte a la persona que se presenta, que és capaç de fer una paella davant de la gent. També t'he dit que per exemple, hi vaig uns xiquets que pobrets que se menjaran una mica d'hormigó més d'arròs. Però només la voluntat que fiquen, la il·lusió, val més que tot que es puguen menjar. Bé, ara acabem de tercio i parlem de les dos rodes. Ja està, ja ha passat. La mateixa reunió tan famosa que cada dia se parla més, ja crec que se parlarà de la pròxima, però t'ha quedat bon sabor o mal sabor aquest any? Dis-me-ho sincerament i sense cap tapujo. Jo sense cap tapujo tinc que dir que enguany ha sigut un dels anys que més bon sabor m'ha quedat. És dels anys que més reconeixement han tingut, tot el grup que formem Custom Maestrat, per part de la gent, per part d'empresaris, que molts ja estan valorant realment la labor que estem fent. El dissabte per la nit, ja ho veureu, durant tot el fin de setmana estan tots els bars petats de gent. La nostra activitat, la finalitat és allargar un poc la temporada, que a Xina se va començar en tot això. I dic, jo el sabor, el regust que m'ha quedat és molt bo. Enguany ha sigut una 11 edició. Han tingut sort, ja mos tocava en el tema del temps, que ha estat uns anys que quan no ha fet vent mos ha plogut, enguany ni mos ha fet vent ni mos ha plogut, damunt els concerts mos han acompanyat moltíssim i la veritat és que enguany ha sigut un any, a nivell d'organització mos ha sigut redó. Històric i memori. Sí, a més han batut tots els rècords de participació, hem tingut gent de tot Espanya. El que més m'agrada és que la concentració s'està consolidant en molta gent de fora. Això vol dir, tenim moltíssima gent de Saragossa, d'Alicant, de tot Espanya. Això vol dir que aquesta gent tots paguen per dormir, tots venen així i alquilen apartaments, alquilen hotels, van a menjar als restaurants. Això és el que dona molta vida a tot això. Una raó sense discutir, però ja et vull dir que per l'any que ve ja vas pensant, suponc, el que passarà. Ximo, tu et vols tirar-me de la llengua conforme el vas fer l'any passat. Mira, nosaltres som un grup d'amics. Nosaltres tots els anys, l'últim 27 de setembre, ens fem un sopar tots junts, fem balanç de lo que m'ha anat, passem comptes, i ahir decidim si continuem un any més o no continuem un any més. I aquest any m'ha dit un pardalet que poneu a Pamplona, m'ha dit un pardalet, un vilero m'ho ha dit. Bueno, no, tu saps que a Pamplona vam estar l'any passat. Pues un vilero que ha mort, un altre que passa de vol, un altre. Vam estar l'any passat perquè un de les bandes que ve ací, que són els Gincats, són molt amics nostres, estem molt implicats en ells i ells en nosaltres, per supost. Entonces, sí, la veritat és que l'any passat, quan se va acabar la concentració, vam fer un viatge a casa d'ells, ens van atendre com a reixos, i nosaltres enguany han vingut ells, alguns músics d'ells han vingut una setmana antes, alguns altres han estat diversos dies per ací, i la veritat tenim molt bon feeling en aquesta gent i no sé si tornarem enguany, que possiblement sí. Este mitjà de comunicació, per tancar aquest report que te faig, te diu que t'emplace per l'edició número 12, la 12ava, res més.
gràcies pel teu temps. No me digues res més. Sí, Ximo, jo te vull dir-te que si n'hi ha, si ha la 12, que esperem que sigui la llaga... I la 12 más 1, 13. Esperem que la llaga... jo sí que te vull dir als 3 mesos que tu m'estàs dient, que no dudo que tu sí que estaràs, perquè sí que puc dir que vosaltres sou dels poquets mesos, dels poquets, que heu estat pràcticament a totes les edicions. A totes les edicions. Fim per agulla tots els actes. Bueno, quasi tots. Home, que estem dormint, també tenim que dormir. Bueno, però el que te vull dir és que sí que és cert que si nosaltres tenim una miqueta de còpia de vídeos és per la col·laboració vostra i de Rafa de la Barbillas, que són els que més heu col·laborat en nosaltres en tot això. I aquest cotxe d'arxiu que tenim us val per poder vendre-nos en acabant. Gràcies pel teu temps. Igualment. El Complejo Eurostal patrocina la emissió del concurs de paelles de les festes d'Alcossebre 2014. Ja dins de l'establiment del llarg jubilat Jacint Alcossebre, entre alguns comensals ens trobem en Rosa Fito Ebrí, amiga meva, gaspatxera també, exconsellera com este que es parle, i vull preguntar, no de política, sinó de gastronomia, se menja bé en este llarg dels jubilats, en este restaurant? Bueno, ante tot, bona tarda, i per mi és una gran satisfacció i un plaer estar compartint esta xarra, per xicoteta que siga, en el meu bon amic Ximo. Pues la veritat és que sí. La veritat és que és un llarg de jubilats molt agradable. Jo que n'he aixafat alguns m'he donat compte que aquestes magnituds de local no estan en tots els llocs i després han tingut l'acert de buscar un abastecedor que a un preu mòdic ens està donant de mitjar a tots els que ja estem vivint de les pensions. Per tant, hi ha que tindre ja molta consideració amb nosaltres, que el mes és molt llarg i les pagues són molt curtes. I veus que estem ficats dins un concurs de paelles, vosaltres no heu concursat, però en altres temps tu supon que series molt bona guisandera. Sí. Bueno, la veritat és que quina valenciana no fa bones les paelles. Jo pense que ja naixem més o menys en els foguers i en la nenya, per lo menos els nostres avantpassats, sí. Els abuelos nostres, les nostres mares, pues mos ensenyaren a fer paelles. No sé jo els nostres fills les que faran, però per lo menos nosaltres fiquem els 5 cèntims i posant els 5 cèntims i amb bons ingredients, quina paella no t'és bona. Vius en Castelló, filla d'Alcalar, estiueges en Alcossebre, l'estiu s'ha acabat, ja està en terra, bon estiu, que climàtica, i ara pensar-hi en la tardor i en altra classe de vida. Per supost que sí. Ara ve ja eixa vida de la televisió, eixa vida de l'avorriment... I eixa... llibre, sí, ruïn. Per supost que sí. Per supost, la lectura que no mos falte, i alguna labor, deixes de ganxet, calceta, i hi ha coses que en cert modo ja són pròpies de la meva edat. Ah, vaig a dir-vos una cosa, jo pinté, eh? Tu pintes? Jo pinté a muntó. Un dia que vingui Ximo a casa, sí. I que me faci un reportatge, bueno, de tot el que tinc penjat així en Alcalà. Bé, però no ho sabia, no, aquesta facilitat sí, teva no ho sabia. Sols fer socarrats, que són les manises que se feien a final del segle de l'edat mitja, no. Sobre el 14-15, el segle 14-15. I bueno, algun dia vos invito a que vingueu a casa i feu el reportatge quan vulgueu. I per supost ja, pues, a replegar-nos ja cap a Castelló, i Déu voldrà que l'any que ve estarem tots així una altra volta, compartint en este Ximo i en este xic del Majo un rato tan agradable. T'han fet el salt del dinar, torna a seure a la taula i a disfrutar. Gràcies i bones festes. Bona tarda.
canción de las paellas, vamos a pasar a entregar los premios correspondientes a cada uno. En primer lugar, vamos a llamar como tercer premio al clasificado de mejor sabor número 9. Hace entrega. Nuestra concejala de Bienestar Social de Sal. Thank you.
Està exultant, està contenta que entre els seus col·legues i els seus amics ha guanyat el tercer premi. Ens estan ensenyant el tercer premi, vamos, de tot el concurs de paelles. I ahir no paren de jalear aquella cançó arxiconeguda de Macarena. Ai, Macarena, no paren de jalear-la. I li pregunto, te ho esperes? Pues no. La veritat és que no. Tan malament guisses a casa, t'ho pensaves? No, però n'hi ha qui guisse millor, jo no... Soc de les, vamos, de les... normaletes. No t'agrada guisar, quizás? Molt, guiso molt bé. Guiso molt bé? Però les paelles, per tant d'exemple, la veritat és que no... No ho sabia, que guanyaria, la veritat, no ho sabia. Un dia d'alegria, són de cap dura... Home, claro, entre los amics, pues a xalar, ja va. Te felicito, tenen les gràcies moltes i te felicito. Gràcies, moltes gràcies. Tomàs Pallés Albert, conegut popularment per Maciano, Tomàs Maciano, Macianet. Com se diu col·loquialment, tu no t'ho acabes, no te pots envindre que t'han portat el primer premi, el millor qualitat i millor sabor i millor tot, no te pots envindre. Bueno, la paella estava bona, però no m'ho esperava. Estàveu fora, heu d'anar a buscar-vos, que no. Éreu, vamos... No confiava en res, però bueno, una alegria, perquè, bueno, un reconeixement. Bé. És sobradament conegut que Tomàs és home de la mar, mariner, i tenen fama els mariners que tots són bons cuiners. Bueno, calderetes... Sí, la veritat que sí, tenen matèria prima i sí, és un avantatge. Les paelles on diumenge qui les fa, que té una pregunta inevitable. Jo. Tu? Jo. Me vaig ser bona el primer dia ja, jo. Aquells homes de la mar com t'abuelo en pas descanse, que fin aquells guisaos, Maciano, t'abuelo, aquells homes i aquells guisaos, aquells sabors, jo no els trobo cap puesto ja. Ja, se perd tot. Hi ha restaurants en Pinyíscola que se, vamos, presumixen que encara diuen que ho troben. Jo he pagat, Tomàs, en tota la sinceritat, t'ho dic, he anat a Pinyíscola posta, vale. I m'han dit que això era això, però no ho trobo allò que a vegades menjava és complicat, de les mans de t'abuelo. Allò no l'he trobat mai. Claro, O m'he fet vell el paladar meu, s'ha destorbat. Simplement era, ells tenien la seva manera de fer-lo, personal, i se perd, això se va perdent. Encara que a mi me va ensenyar alguna cosa, però no és el mateix. Donem les gràcies a Tomàs Vallès, Albert, Maciano, gràcies. Gràcies a tu, Ximo. I el número 6, el concursant número 6, el gaspatxer Javi Bosch, que està d'esquena, perquè veig el dorsal que porta, s'ha emportat dos medalles, no olímpiques, sinó culinàries, d'este concurs de paelles ací del Calcebre. Girem la cara i l'esqueleto a Javi Bosch, que ahí tenen vostès els trofeus que ha acumulat. Claro. Sabor i primer premi de la presentació. Primer premi de la presentació, Ximo. Altres anys has concursat, altres anys. Home, l'any passat, el primer any i l'any passat. L'any passat vam quedar el primer en degustació. I en presentació pues, no ens van donar premi. Però enguany, pues, claro, les xiques, les acompanyades que tenim, la moda, la mona boda, pues, s'han currat. S'han currat, mirant a veure quina presentació podíem donar,
i bueno, pues en mira ha fet un barco en una melona, tot perfectament, en ficar l'escut del poble dalt i tot perfecte, i l'últim que m'ho donat el primer premi, i perfecte. Alguns que no han guanyat diuen que tongo. Estan celosos, estan celosos. Però hi ha un que senyale que diu que no, pues que diu que tongo. Que vulga. Està entre la càmera. Que senyale lo... Mos dona la vara. Senyale el que vulga, però la Mòdona i la Mòdona Boda s'han passat tota la setmana en melones, fent proves tota la setmana, partint i fent el primer premi de decoració, s'ho han currat i la veritat és que s'ho han merescut. Serà que sí, Claro que sí, claro, sí, tota la setmana fent proves, mirant, i la veritat és que s'ho han currat, la veritat és que sí, la veritat és que sí. Però, Xavi, fins l'any que ve. Perfecte, moltes gràcies, Ximo, moltes gràcies. Vinga, ja està. El Complejo Eurostal patrocina la emissió del concurs de paelles de les festes del Cossebre 2014.